Bé, pot sonar rar, estrany, però em continuo sentint emocionat i amb moltes ganes de treballar. No és una cosa que m'hagi cremat durant tots aquests anys. Algunes situacions sí que són complicades de tirar endavant, però la veritat que és una feina molt encoratjadora. Forma part d'aquest treball en equip que fem juntament amb els companys de la policia local i altres coses. I bé, aquest any per mi tot és la darrera vegada. I aquest servei que estem fent ara al mar de vigilància i salvament, doncs també serà la darrera vegada que de forma professional ho faré. Per tant, són sensacions molt estranyes les que estic sentint aquest any. Explicar ara és en Josep Lluís Apoy, bona tarda, és cap de... Que quan hem de fer un rescat tindrem gent que a més sabeu que tots... Que... Està molt consolidat i després dels darrers temporals el que es va posar moltíssima rocalla... Van intervenir a banda de l'helicòpter l'embarcació de vigilància, salvament i rescat de protecció civil de l'Ajuntament de Blanes. Es tractava, com deia, un exercici de simulació de que el portava salvament marítim. Només donar les gràcies a tothom, perquè hi ha molta gent per agrair i no tindríem temps per nomenar-los a tots. She's never belonged. She's never belonged.